Esteu a punt? Sí? Doncs molt bon dia i bona diada de Sant Jordi a tots. Aquest és un Sant Jordi especial, encara diferent. Torna a ser un Sant Jordi de normalitat sanitària. Continuem tenint la pandèmia que l'any passat ens va privar d'aquesta gran festa, que és la festa del llibre, que és la festa de la rosa, que és una diada fonamental a Catalunya i que es viu al carrer i es viu d'una manera intensament col·lectiva i, per tant, la pandèmia l'any passat ens va privar d'aquest Sant Jordi. També és un Sant Jordi d'anormalitat democràtica. Continuem tenint presos polítics i exiliats i aquesta és una anomalia que no ens cansem de repetir per treballar, per poder-la corregir. Però és un Sant Jordi també d'esperança. Molta gent tenia ganes de Sant Jordi, el sector del llibre, de la cultura, els autors, els editors, els il·lustradors, els traductors, els llibreters, tota la gent que mou el món de la literatura. Per ells avui és un gran dia. També el sector de les flors, que també venen de patir moments molt complicats. Avui pot tornar-se a celebrar Sant Jordi sortint al carrer. I el Parlament de Catalunya s'ha vestit de gala per aquesta diada. Agraïm a la Federació de Catifaires de Catalunya que han reproduït l'escut de l'hemicicle amb un domàs, amb una catifa de flors que tenim aquí al peu de l'escala que ens porta cap a la planta noble del Parlament. També ahir van tornar les lletres al Parlament. Vam tenir la lectura de Sant Jordi que vam fer en format reduït, també per aquestes condicions derivades de la pandèmia, però que va ser ben solemne i que vam comptar amb la presència de membres del govern, el vicepresident del govern, la consellera de Cultura, diversos directors generals i també de diputats, membres de la mesa, presidents de grups parlamentaris, i vam poder celebrar Sant Jordi al Parlament amb la tria dels autors que la Comissió de Commemoracions del Govern de la Generalitat escull cada any. Aquest any són 3 els autors del centenari: Joan Triadú, Felícia Fuster i Teresa Jové. I, per tant, amb els comissaris i familiars dels autors també vam poder fer aquesta lectura a l'hemicicle. Les primeres paraules que s'han sentit a l'hemicicle en aquesta legislatura van ser paraules literàries de l'obra d'aquests 3 grans autors, i tot el Parlament té reproduïdes diverses citacions en espais estratègics que continuaran. Hi han set aquesta setmana i seran també la setmana vinent per poder ensopegar amb aquestes lletres i tenir l'oportunitat de descobrir aquests autors. Desitgem una molt bona diada a tothom. Als treballadors i membres de la casa els hem fet un obsequi d'una rosa i d'un llibre. En aquest cas, el llibre que hem triat ha estat de Teresa Jové. És una de les autores d'aquests centenaris, l'única que hi arriba en vida, amb 100 anys de vida, i arriba també amb novetat editorial. No hem triat, però, la novetat editorial, sinó un llibre de l'editorial Meteora, que té un títol extraordinàriament poètic, Tu ets jo, i que recull les seves vicissituds. És un llibre autobiogràfic, ella que era també l'esposa de Josep Pallach i que van tenir una vida intensa, amb vicissituds com l'exili, i és aquest llibre el que hem regalat a tots els treballadors de la casa. Ara també us traslladarem unes roses a tots els que sou aquí. Moltíssimes gràcies per ser-hi, que tinguem una bona diada de Sant Jordi tots. Bon dia, Helena. Una diada de Sant Jordi en pandèmia i fa uns 7 mesos que tenim un govern en funcions. Jo no sé si vostè troba que és necessari posar en solfa ja. El Parlament ja està en marxa, però falta el govern. El Parlament funciona i el govern està en funcions i funciona. I pot funcionar fins que els partits treballin per fer un bon acord. Jo crec que és important prioritzar, més que un govern de pressa, és important que sigui un govern fort, un govern sòlid, i per tant tots els que ara tenen pressa, segur que si això passés d'una manera precipitada i generés alguna turbulència, després demanarien aquesta fortalesa. Per tant, deixem treballar perquè es pugui treballar bé, prioritzant
un bon acord per poder tenir un govern fort. Això vol dir que encara trigarà a convocar els líders dels partits per la ronda de contacte? Això vol dir que deixarem que madurin aquestes negociacions i que quan tinguem senyals de que ja està prevista una possible investidura que no sigui fallida i que pugui tirar endavant, aleshores farem la ronda de consultes per poder fer la convocatòria formal d'aquesta nova investidura. M'han regalat algun llibre, sí que m'han regalat llibre. Jo, de fet, tota aquesta setmana, moltes de les visites que he tingut, m'han portat llibres. És una cosa molt bonica. En destaco especialment un llibre que em va fer molta il·lusió dels empresaris del col·lectiu Anem per Feina, que em van regalar el llibre de poemes del pare del cineasta Bertolucci, i que és una novetat que jo desconeixia, que fos poeta, que ha estat traduït per Josep Porcar i és un llibre preciós que tinc aquí. Però tota la setmana m'han dedicat i regalat llibres. Ahir també la Institució de les Lletres Catalanes editava unes jornades d'estudi sobre Montserrat Abelló, un comissariat que jo mateixa vaig dur a terme mentre era directora de la Institució de les Lletres Catalanes i que ara ha vist la llum amb aquestes jornades d'estudi. Per tant, sí, sempre estic envoltada de llibres, la gent ho sap, me'n regala més i, sobretot, jo avui també en regalaré molts de llibres. Que recomanis, que els pugui comprar avui? Bé, en recomano molts, se'm fa molt difícil perquè és obvi que m'interessen tots els gèneres i també regalo clàssics perquè són llibres que sempre vull tenir present perquè molta gent que no els ha descobert encara els pugui redescobrir. Jo aquest any faré diversos regals i trio diversos llibres. De fet, he regalat el llibre, per exemple, d'Oleguer Llongueras, que és un poemari que han fet els seus fills. També regalaré llibres, com deia, clàssics. Regalo sempre Mercè Rodoreda, regalo Felícia Fuster enguany també perquè és el seu centenari, regalo poetes com la Montserrat Abelló. Em sembla que són veus que són sempre vigents i que encara per molta gent no són prou coneguts. I, per tant, avui també em deixaré sorprendre passant per algunes de les paradetes que afortunadament podrem tenir i em deixaré sorprendre per algunes de les novetats que hagin sorgit aquest any. Sí? Ho tenim? Doncs molt bé. Gràcies a tots. Espereu-vos que us dono la rosa. La mascareta també és un regal d'una senyora de Vilanova que m'ha fet arribar una carta molt bonica i ha fet aquesta mascareta. I per tant avui també l'estreno, aquesta mascareta. Sempre porto mascaretes que hi ha gent que em dona. Avui és d'una senyora de Vilanova. Molt bé, gràcies a tots. Gràcies a vosaltres.